El Living Lab Lou3 ha començat el 2008 amb la participació de l'UPC a la primera edició del Solar Decathlon Europe a Madrid. El 2010, des de l'any 2011, aquesta casa l'hem reconstruït amb alumnes que es basa en tres principis. El baix consum d'energia, low impact, que significa el baix impacte ambiental dels seus materials i sistemes constructius, i el low cost, és a dir, l'accessibilitat a la vivenda és un gran tema i per això hem construït un edifici de molt baix cost. A nivell d'aprenentatge, el Living Lab permet aplicar moltes metodologies. La primera és el project-based learning, diguem, els estudiants dissenyen conjuntament un projecte, que és una casa solar autosuficient, i aprenen tots els passos del disseny a la construcció, a l'operació d'una casa. La segona metodologia que es pot aplicar a un Living Lab és l'avaluació de la casa en el seu funcionament com a edifici, avaluant els sistemes actius, solars, en el seu rendiment. I el tercer nivell seria ja la casa sota funcionament real amb persones dintre, que és el que hem fet fa uns anys, amb estudiants vivint dintre de la casa i un altre grup d'estudiants avaluant el seu impacte ambiental, del seu estil de vida i protocolant la seva vivència. Trobem el Living Lab com una eina increïblement interessant a nivell d'escola, com a lloc de co-creació de noves idees. Aquesta utilitat com espai d'arena de transició, com es diu en anglès, Transition Arena, on es pot trobar gent de molts diferents backgrounds, diferents disciplines, per treballar sobre problemes reals de la nostra societat en el context de la necessitat d'una major sostenibilitat i menor impacte ambiental.